Puigcerdà va acollir la setmana passada el 13è Congrés Europeu de la Muntanya, organitzat per Euromontana, entitat multisectorial de governs, organitzacions agràries, associacions i centres de recerca de les àrees de muntanya d'Europa. El Berguedà hi és representat a través de l'Agència de Desenvolupament. En el marc del Congrés, tècniques de l'agència van defensar la ponència Les 7 cares del Pedraforca, l'experiència de turisme sostenible en el marc del programa de muntanyes emblemàtiques de la Mediterrània. Es va organitzar una presentació durant la qual es van explicar els diferents aspectes d'aquesta iniciativa, que integra natura, cultura i sostenibilitat, al costat d'altres muntanyes del projecte com l'Olimp de Grècia i el Mont Psiloritis de Creta. A través d'un comunicat de premsa, l'agència ha destacat la importància de la presència del projecte en el Congrés, que va comptar amb 250 participants de tot el continent. Els representants de l'agència van participar també en debats, taules de treball, visites de camp i conferències per definir estratègies per les zones de muntanya. En el mateix dossier de premsa, Sebastià Prat, president de l'Agència de Desenvolupament, destaca que l'ecoviatge a les 7 cares del Pedraforca ha estat un esdeveniment rellevant en la celebració del Congrés i una oportunitat per donar a conèixer la iniciativa que permet mantenir el compromís de l'agència amb la preservació del patrimoni natural i cultural d'acord amb l'impuls a l'economia local.